Barcelona, Districte Cultural. Manel, ets un actor que fa de periodista o al revés? Bueno, jo crec que a la vida fem bastants papers, no?, al llarg de la nostra existència, i aleshores jo ja, bueno, l'etapa de periodista vaig decidir posar-li punt i final o punt i seguit. Si anem més de pressa que ell, no provem. Vaig tenir la inquietud de fer coses noves, com això d'una obra de teatre, i aquí estem, defensant el paper fins a la mort, i mai millor dit, i res, fent disfrutar molt el públic, que de moment, per les sensacions que tenim, és el que estem aconseguint, no? Què collons? Tinc que recordo d'estar en una discoteca totalment borratxo. Mira, et pagaré el doble del que t'hagin donat els desgraciats dels meus amics. Et sembla més raonable, això? La intenció és que l'obra segueixi creixent, seguir-la movent, i perquè realment ens ho passem molt bé. Ens ho passem molt bé interpretant-la, assajant-la, i és un procés que no volem que acabi amb 10 funcions, no? Volem, bé, doncs, seleccionar molt els llocs on anem i fer-la, no? Perquè creiem que té bastanta sortida i creiem que pot tenir bastanta acceptació entre la gent. Però si tens un distorsionador de veu i tot! Sí que tenen pressupostes, campons! Quin rotllo de psicòpata ets? Que ets més rotllo Scream, més rotllo Freddy Krueger... Però quina merda de comiat de solter és aquest? Sense strippers, sense alcohol, sense música... Això comença a estar molt mort, tio! I més que ho està! Si fossis un psicòpata de veritat, ja m'hauries matat, no creus? Però aquesta és la manera que tens tu de collonir-me? Fas molta por! Estic dintre el personatge, encara. Jo fins que no arribi a casa no surto del personatge. Sí? No, no. I a casa no et tenen por? No, a casa quan llavors ja arribo més tranquil, arribo amb gana. La meva dona ja m'ha preparat el sopar. No, ara baixant vaig a peu, llavors ja vaig sortint una mica. Però va, tio, si es veu d'una hora lluny que és dels xinos, això, collons! Ara és a mi. Aquí se li està començant a acabar la paciència. I sou molt amics amb en Manel? Sí, sí, no, ja ens vam fer molt amics a la carrera. Érem els dos conyons de la carrera. Allà ens ho passàvem molt bé. Després vam tenir la casualitat d'anar a treballar al mateix lloc. També vam fer... Érem els més conyons de la redacció. I tothom ens deia, hòstia, vosaltres hauríeu de fer interpretació, home, què esteu fotent aquí? I és veritat, i dèiem, hòstia, Manel, és veritat, algun dia hauríem de fer alguna cosa, hauríem de fer alguna cosa. I sí, sí, un dia sortint d'un espectacle de màgia, perquè als dos ens agrada molt la màgia, vam dir, Manel, hem de fer alguna cosa. I allà, bueno, el que t'ha explicat ell, va sortir la idea aquesta, juntament amb l'Eric, juntament amb el Serapi, el director, i vam tirar-ho endavant. Jo no tinc la sensació de que sigui una persona xulesca, ni molt menys. Tinc molts defectes, la veritat és aquesta que en tinc molts, però el de la xuleria no és el meu. Però m'agrada fer de xuleta, llavors aquest paper doncs, m'agrada perquè em permet ser xuleta sense ser jo xuleta. En aquest punt macarrilla, sí, sí,